Nosaltres comencem amb aquesta notícia que us parlàvem perquè el Museu del Cinema de Girona ja és una realitat. Aquest migdia ha quedat inaugurat el centre que acull les 27.000 peces de Tomàs Mallol. A banda del col·leccionista de Torroella de Fluvià, han presidit l'acte l'alcalde Joaquim Nadal, el conseller de Cultura Joan Maria Pujals i la delegada del Govern a Catalunya, Júlia García Valdecasas. A partir d'ara, Girona passa a convertir-se en una ciutat imprescindible per als amants del cinema. El Museu del Cinema Col·lecció Tomàs Mallol és l'únic d'aquest tipus que existeix a tot l'Estat. Això és precisament el que ha volgut destacar la delegada del Govern a Catalunya, Júlia García Valdecasas, en el decurs de la seva inauguració. L'altre, per haver culminat amb l'esforç conjuntat de totes les administracions una obra de tan indubtable valor artístic i cultural. Crec que tots hem de felicitar-nos per aquest esforç, valorant en el seu just abast la importància de l'obra del senyor Tomàs i Mallol i dotant així a Girona d'un patrimoni extraordinari atès a la vàlua de la col·lecció que allotja aquest edifici. Si bé el cinema és una manifestació cultural relativament jove, tot just s'ha celebrat el seu primer centenari, el fet que combini l'oci en el sentit estricte del concepte amb l'expressió cultural el fan una de les eines més influents dels darrers temps per al desenvolupament social. Per la seva banda, el conseller de Cultura, Joan Maria Pujals, ha centrat el seu parlament en la importància de l'aportació al cinema que ha fet el col·leccionista Tomàs Mallol. El cinema és un dels més grans actius de la cultura catalana. Sense el col·leccionisme difícilment hauríem pogut dotar-nos d'algunes de les nostres millors fonts artístics. A diferència d'altres indrets, a Catalunya els museus no els hem fundat a partir de col·leccions reals, com ha estat el cas del Prado o del Museu del Louvre. Ha estat en bona part gràcies als col·leccionistes que avui al Museu Nacional d'Art de Catalunya podem disposar d'una col·lecció com la col·lecció Cambó o el llegat d'un notari com en Delfont, que avui podem disposar d'un museu tan important com el que tenim a la Vila del Vendrell. Dic això perquè sense Tomàs Mallol aquest museu avui no existiria. Aquesta col·lecció, de fet, mostrarà els misteris més recòndits d'aquesta gran creació humana que és el cinema. Tomàs Mallol, al seu torn, ha volgut recordar l'episodi que va motivar el seu interès pels artilugis cinematogràfics. Segons el col·leccionista de Torroella de Fluvià, el cinema va modificar la seva idea d'espai i de temps. Doncs un dia va aparèixer a la tarda un carro, com aquests carros que la meva àvia i la meva mare m'explicaven en els contes de fades, preciós, tirat per dos cavalls blancs, que va ser l'admiració dels guerrers. Aquest carro van tenir la sort que es va aturar que les tanqués. I d'allà va baixar una parella, l'Eugeni i la Marí. Nosaltres, clar, inquiets, vam estar observant què passaria. Va treure un artefacte sobre un cavallet, el va posar dintre de que les tanqués, el va accionar, i unes incipients imatges van moure la pantalla. Com va ser cap al tard, quan la gent ja havien arribat al camp, va sortir amb un timbalet i passejant-se pel poble, pels llocs més estratègics, que no eren gaires, va començar a rampadaram, exactament això que us estic fent jo. Aquesta nit es feia cine, a l'estanco, los gran 30 centim, los petit 15 centim. Al vespre vam anar a comprovar què eren aquelles imatges i embobacat en Tomàs de Can Mallol no va estar pendent parts de la pel·lícula ni aquell dia ni els dies successius, però jo no sabia mai sabia qui era valent. Estava pendent de la màgia del cinema, de la màgia de les imatges, de la màgia d'aquell projector, de la màgia d'aquell home que feia rodar una maneta de manera rítmica i que per la vora de la llanterna, per un cantó de la llanterna, s'escapava un petit raig de llum i anava a la paret contrària de cal estanquer i que ell tallava cada vegada que passava una maneta amb la mà. Aquest ritme, la vida és ritme. La vida és temps, el temps és ritme. Doncs aquest ritme el anava tallant i el anava construint i aquelles imatges que anaven desgranant i aquell rodet de dalt que es feia més petit i el de baix que es feia més gros. Tot allò em devia fascinar més que no pas els altres nens, perquè a mi em va marcar. El Museu del Cinema de Girona acull més de 25.000 peces sobre la història del precinema, des dels primers ginys més rudimentaris de mitjans del segle XVII, emprats per crear imatges en moviment, fins als més evolucionats de començaments del segle XX.
Segons l'alcalde de Girona, aquest Museu del Cinema és una aposta que acosta Girona a Europa. És un dia en el que la ciutat, no hi veieu, sisplau, absolutament cap pedanteria, passa a tenir un museu del qual a Europa n'hi havia fins avui només 3. A partir d'avui n'hi ha 4. Turí, París, Londres i 2 seccions de cinema de 2 altres museus de la ciència i de la tècnica. Segons Nadal, aquest museu té sobretot un objectiu didàctic. El centre mostra objectes que van des dels titelles amb què es feien ombres xinesques fins a la càmera fosca, passant pel primer cinematògraf dels germans Lumière. Després de l'acte oficial d'inauguració, el Museu del Cinema s'ha pogut visitar gratuïtament en una primera jornada de portes obertes. La primera exposició que realitza el museu du per títol La mirada del segle, on 28 artistes i 28 escriptors s'aproximaran al món del cinema adaptant el cartell de pel·lícules emblemàtiques i explicant les sensacions que van sentir amb l'obra. El Museu del Cinema és dirigit per Jordi Pons, fins ara responsable tècnic del centre. El gerent de la fundació del museu és Joan Boades. Ràpidament s'ha acabat l'ocupació com grup.